Arrenquem el programa d'avui. Ja, doncs, bueno, Setmana Santa la tenim aquí i han passat per aquí la Passió d'Ulldecona, ha passat el president de les cofradies de Setmana Santa de Vinaròs i, fidel a la cita de cada any, tenim aquí a la Passió de Torreblanca, un altre dels clàssics i ben arrelat al territori amb una llarga trajectòria. I tenim aquí el seu president, Carlos Casanova, president i actor, que ens parlarà una miqueta de veure com tenim tota aquesta representació que estem a una setmana vista, el dijous de la setmana que ve. Carlos, bon dia. Bon dia, Jordi, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu per vindre aquí amb nosaltres, com sempre, Carlos. Encantat. Estem ja, com dia ara mateix, a una setmaneta ja clavaeta de la representació, no? Una edició que es preveu molt especial. Com es troba l'ambient per dins de l'associació a una setmana del Dijous Sant? Doncs bé, a una setmana de Dijous Sant es respira un ambient especial, amb molt de nervis, moltes ganes, molta il·lusió. Estem preparant, ultimant tots els detalls, parlant amb totes les empreses que contractem per a aquesta nit, i la veritat és que estem tots molt llevant-nos hores, demanant dies festius a l'empresa, dies lliures per a poder estar 100% en totes les tasques que tenim per davant, i la veritat és que mescla de nervis i moltíssima, però sobretot molta il·lusió de tirar endavant. Tu, Carlos, la barba me la portes tot l'any? Tot l'any. Perquè hi ha gent que quan arriba el mes de gener es deixa la barba, no? Jo tot l'any. Bueno, no ha sigut tots els anys, però normalment ja porta 2 anys darrere que tot l'any. Però Miguel, refini que tu pots saber que quan s'arriba la passió, perquè veus que la gent se comença a deixar les barbes, diu, És cert, és cert. Enguany celebrem la 48a edició, que Déu-n'hi-do, no? Però és la primera que es fa després de la declaració de festa d'interès turístic autonòmic. Què suposa per a Torreblanca i per a tots els que formeu part d'aquesta obra portar aquest segell? La veritat és que això suposa, és molt profund, perquè és una lluita de fa molts anys. I això el que suposa és un reconeixement a tot un esforç que està transmitida de generació en generació, és un compromís a les tradicions, és una memòria de la gent que va ficar la xicoteta semilleta per a que això poguera prosperar, sobretot els que van fundar la Passió, tota aquesta gent que no ens hem recordat, no ens tenim que oblidar d'ells, que va néixer en el grup de teatre Torreblanquins en l'any 1978 i es va estrenar el 12 d'abril de 1979, i a tota aquesta gent d'abans, i tots els que en aquell moment érem xiquets, que hem continuat abans i espero que continuï molts anys més, i suposa, és un reconeixement a tot el poble, a tot un esforç, a tota la col·laboració, perquè tots hem treballat tots de la mateixa mà, en l'Ajuntament, també la Diputació, Conselleria, i al final s'ha fet la màgia i al final és... Quanta gent moveu a nivell intern entre actors, actrius, tècnics, maquillados, vestuaris... Estem parlant... Tot el poble, va. Sí, bueno, la veritat és que tot el poble se volca, però que entre... La representació, quanta gent mou la representació? D'unes 200 persones. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Més enllà del reconeixement, Carlos, cada any procureu innovar per mantindre l'essència, però també l'emoció del públic, perquè, a veure, la dificultat que tenim en les passions és que tothom sap de què va. Aquí no pots fer segon... Però, clar, s'ha d'intentar innovar, s'ha d'intentar mantenir el públic, s'ha d'intentar que repeteixin, per tant, quines novetats tècniques o artístiques trobarem este dijous sant a la representació? Hi ha un fet bastant important i sempre s'ha carregat sempre un poquet de polèmica, i l'any passat ho vam portar a terme, que és ficar una audioguia. Tenim un QR, en cada escenari un QR que la gent podrà escanejar i podran escoltar-la, no literalment, però sí un poquet d'un resum. Un resum de l'escena. De l'escena en anglès, en castellà i en francès. La fem, evidentment, nosaltres la fem en valencià, però per a que la gent, que ve moltíssima gent de fora... Hi ha molt de turisme per la zona. Exactament. Ve moltíssima gent de fora, de Madrid, venen de França, que veranegen al Alcocebre, que veranegen a Penyíscola, i estan per tota la contorna, i gent que ve adrede a veure la Passió,
per a que puguen entendre-ho bé i després puguen facilitar això a la gent i després també tenim enguany, sempre hi ha alguna novetat, la novetat d'enguany tenim que hem augmentat els vestuaris perquè, clar, n'hi ha molts xiquets i molta gent que cada vegada la passió ens està agradant el camí que està pillant la passió i cada vegada n'hi ha més gent que vol eixir a la passió, més xiquets, llavors hem tingut que augmentar els trajes dels xiquets que porten la torxa, el tamboret, els soldats, vam comprar molts metres de tela per a fer tots aquests trajes i després també hem encomanat, a nivell ja escenogràfic, hem encomanat a un artista faller, una de Benicarló, una balconada per a l'escena de Pilat. Després també estaran el grup del Cenill, de dos sainers, que també en l'entrada messiànica tocaran una peça adequada per al moment, sí. Parlant de renovació, s'acosten canvis. Jo sé que parlo a un parell d'anys vista, no? Però ja en temps tu ja has anunciat que la teva etapa interpretant en Jesús ja s'acosta, no? Després de 3 dècades i... Quan posaràs fi a aquesta etapa? Doncs bé, la veritat és que, clar, tot té un moment, tot el que comença té un final i ficaré fi a la meva etapa com a Jesús i com a president per al 50 aniversari, que això serà en l'any 2028. L'any 2028 serà el meu últim any en la passió, perquè jo considero que perquè la passió se pugui mantenir viva, tens que obrir les portes i que entri finestres, que entri l'aire fresc. Perquè entri aquest aire fresc hem de renovar, s'ha de renovar junta, s'ha de renovar tot, s'ha de renovar actors, un actor que ja... Però serà un passet al costat, no un me'n vaig que he acabat. Un passet al costat i d'alguna manera m'imagino que seguiràs. Ara jo t'apreto, has de seguir involucrat, encara que sigui col·laborant per allí, a la sombra... A veure, sempre me tindran, si hi ha qualsevol dubte, qualsevol cosa que jo pugui assessorar o que jo pugui estar al costat, hi estaré, però sí que vull acabar l'etapa, perquè és una etapa que jo he dedicat ja molts anys i quan ho deixaré serà ja la 35 edició, o sigui, 35 anys en la passió, quan compliré el 50 aniversari, que complirà la passió. Són molts anys, entonces sí que vull acabar aquesta etapa i la meva vida començarà en una altra etapa. Tu, Carlos, jo et considero, fa molts anys que ens coneixem, et considero un home de paraula. I ara et vaig demanar un favor. Que em recordis i em convides per a esta representació de d'aquí 2 anys. Això està fet, per supost. Jo vull estar en aquesta representació. Per supost. I ho demano davant de tota la gent, que se n'enteren. Per supost. Tota la gent està de testig que estàs invitat per al 50 aniversari, per supost. Espero el teu WhatsAppet, perquè jo soc molt despistat, que em digues, Jordi, tal dia, amarca-teu, que és la meva última representació com a Jesús. I tindràs entrar per al palco de la grada del Calvari. Això espero. M'és igual el palco, vull veure. Ho veuràs bé. Perquè la emoció de després de tants anys de l'última interpretació és, per una banda, qui la viu i per l'altra, qui ho viu. I això no es pot perdre. Bueno, tornem, deixem una mica de les emotivitats, perquè això és molt emotiu, i anem a parlar de que cada any supereu els 10.000 espectadors. O sigui, això és algo que jo que tinc una certa visió global del que són les passions, Via Crucis a nivell de Catalunya i tot això, estem parlant de que 10.000 persones en una funció no es veu. No es veu, i t'ho dic en tota la sinceritat, jo les passions que tenim a Catalunya que fem pel carrer, 3.000, 4.000, 5.000 persones sí que les hi ha a cada funció, però 10.000 és una fita pràcticament increïble, no? Què creus que té la Passió de Torreblanca que la fa diferent a altres representacions perquè s'abolque tantíssima gent? A mi, aquesta xifra que acabes de dir també me sorprèn i la veritat que nosaltres no ens donem compte de tot això i no ens donem compte del nivell que està agafant, d'este actiu que és este espectacle en Torreblanca, i la veritat és que jo crec que una de les coses que crec que sí que és molt important és el realisme. El realisme, perquè és un realisme, unes escenes plàstiques, una emoció, se nota que com tot el poble de Torreblanca mos volquem, és que estem ahí, és que estem detrás, els actors, els actius, els figurants, mos volquem en aquesta emoció. Això és el primer, aquest realisme,
ixa emoció, ixa dedicació. D'aquí la boca-orella va sumant, Exactament. i la taca d'oli s'amplia. S'amplia molt. I després també hi ha un altre fet, també ja diguem històric, que és la llengua. És la primera passió que es va fer en la província de Castelló en valencià. La primera que es va fer en valencià, que el valencià també és una de les coses importants que fa que atraga molt. És un segell, una d'identitat en la passió del valencià. Carlos, tenim un punt en què, això només ho sabem els que la vivim des de dins, no? Que és el que sempre diem, allò que no es veu, però quan el públic ho veu, ja ha passat. Ja ha passat. És a dir, l'organització, els assajos, la preparació, quines escenes, on ho farem, perquè la gent arribem a veure l'espectacle, però antes d'aquest espectacle hi ha detrás tot mesos de faena, muntatges, canvis, que han fet malament l'any passat, com ho millorem, en què... Explica'ns una miqueta tot això que la gent no veu. Per supost. La veritat és que nosaltres estem involucrats tot l'any. Tot l'any, la Junta, el poble que també participa, estem tot l'any involucrats. Al mateix, quan s'acaba la representació, quedem la setmana següent de la representació per veure què és el que ha passat, què és el que ha fallat per a l'any següent millorar-lo. I després l'esforç, clar, a part ja no són només els assajos, que els assajos sempre comencen després de Nadal, ja comencem a preparar, després n'hi ha que demanar els permisos per a l'auditori, permisos a l'Ajuntament per a que ens deixen l'auditori, i tot l'esforç a veure aquesta empresa de llum i so, a veure l'empresa del muntatge dels escenaris, anar parlant en ells, parlar en el propietari, per exemple, que mos deixa la burreta per a l'entrada messiànica, en fi, decoratges, vestuaris. És una maquinària que està tot molt ben engraçat en cada punt i la veritat és que no parem, però ho tenim tot ja enfilat. M'ho has ficat votant. Si m'ho fiques fàcil. Les entrevistes són molt fàcils, perquè me parles de l'Ajuntament, per mi és molt bé, administracions, me parles d'empreses molt bé, col·laboradors, conta-mos. Sí. Doncs bé, enguany tenim una novetat, hem canviat de patrocinador, teníem a l'empresa Infertosa, enguany no mos patrocinarà, però estem molt contents perquè dues empreses de Torreblanca, que és Covesa 2020 i Hop AEFort, que ens van a subvencionar, ens van a patrocinar enguany en la passió d'esta edició 2026. I després, evidentment, donar les gràcies a totes les administracions que col·laboren i participen, que sense elles seria impossible, sense la subvenció que dona l'Ajuntament, i des d'ací vull traslladar i donar les gràcies a l'Ajuntament, també a la Diputació de Castelló, perquè vam firmar un conveni que tenim en la Diputació per a que aquesta subvenció continuï any darrere any. Per tant, i conselleria i també, en fi, la veritat és que... Se porten bé. Se porten bé. No en tenim mai prou, però bueno. Sempre... Ara, també hi ha una novetat i se va comprometre la vicepresidenta primera de la Diputació, que com la passió s'ha declarat d'interès turístic autonòmic, doncs, clar, això ja puja una miqueta de caché. Per tant, va dir que intentaria pujar també un poc, pujar una miqueta més la subvenció a la passió de Torreblanca. Però, a veure, Carlos, només de pensar que la passió de Torreblanca aglutina a 10.000 espectadors, ja és per a que les administracions, la local i la provincial sobretot, aboquen més perquè genera riquesa al poble, restaurants, bars, botigues, panaderies... Totalment. Quants habitants té Torreblanca? Torreblanca d'habitants estarà jo crec que sobrepassa ja els 5.000 habitants. Per tant, el dia de la representació de la passió de Torreblanca doblen, els visitants que venen doblen la població del poble. Exactament. Per tant, aquí és un reclam turístic brutal del poble i de la contornar. I nosaltres no ens donem compte, però és que cada any està agarrant un nivell... Cada vegada més força, a nivell de tot, a nivell mediàtic, en tots els sentits, que ja t'he dit, apenas ens donem compte que dius, però el que ha canviat de 6 anys darrere a ara ha canviat moltíssim. I no me volia oblidar
de les comerços locals, restaurant de Torreblanca, perquè tots els anys desinteressadament donen un donatiu per a la passió i donar les gràcies a tots ells, perquè Tot el poble de Torreblanca. tot el poble se volca i molt agraït en tots els comerços i locals. Carlos, anem acabant. Per a tots aquells que encara dubten a vindre a la Passió de Torreblanca, què els diries per convèncer-los que vinguen a viure aquesta experiència? Bueno, es diria que bé, que poden visitar Torreblanca, que és un poble molt bonic, que té una platja espectacular, i que jo invitaria a que vagin la gent no només a les 10 de la nit a veure la passió, sinó que vingueren ja des del matí, que peguen un passeig per Torreblanca i després poden visitar també el nostre Calvari, que és un bé d'interès cultural, i veure ja aquesta prepassió, aquesta prerepresentació. Després també donar les gràcies a les mestresses de casa i a la cofradia, la Germandat del Silenci, que col·laboren, les ames de casa fan una xocolata per la tarda en els 4 cantons i les cofradies, cada una s'encarreguen de muntar, d'ornamentar una miqueta els escenaris i tot això. Bé, una vegada més ja poden comprovar els telespectadors que, tal com han anat parlant en les diferents passions o en les diferents associacions de Setmana Santa, quan arriba una passió és un efecte que suma religiositat, teatre, cultura, tradició, costums, turisme, gastronomia, economia. O sigui, és un fenomen global, una passió, i més al nivell del que s'estan arribant les nostres passions del territori, i en aquest cas estem parlant de la de Torreblanca. Carlos Casanova, president de la Passió de Torreblanca, moltíssimes gràcies un any més per vindre aquí a la nostra gent, que sigui un èxit, que segur que ho serà. Crec que el temps m'ho respectarà, i que el dijous que ve, el dia 2, no? Dia 2 d'abril, a les 10 de la nit és la funció. 2 d'abril a les 10 de la nit, allí en la plaça. Allí tenim la cita. Gràcies, Carlos. Moltes gràcies a tu per invitar-me un any més. Anem a passar un vídeo, lògicament, si hem parlat de la Passió de Torreblanca, doncs que ben normal que passar un vídeo de la promo d'enguany de la Passió de Torreblanca. Aquí somos la familia Raval, venimos desde Zaragoza, que venimos todos los años a la playa, pero este año es la primera vez que vamos a ver la Pasión de Torreblanca. Venimos entusiasmados. I hem tingut gust de vindre a veure. Ens ha convidat i ens hem convoyat. Pues mira, somos una familia de Madrid, que son de Barcelona, y nada, hemos venido a ver la Pasión de Torreblanca, que nos han dicho que está muy bonita, muy interesante. De hecho, es una novedad, creo, de este año, que se pueden descargar el QR en varios idiomas, incluso en francés, en inglés, y realmente lo encuentro muy acertado. A ver qué tal, porque nos han dicho que esto es una maravilla y estamos con ganas de verlo, la verdad.
molt emotiu i molt de curro. Molt de curro i molts escenaris, de mirar un escenari i de cop dir, que n'hi ha un altre darrere, que n'hi ha un altre a la dreta. Estupenda, una maravilla, nos ha encantado.